A dia d'avui, el 100% de l'electricitat que utilitza l'ICS en els seus centres té garantia d'origen renovable, és a dir, energia que es genera sense utilitzar recursos naturals que s'esgoten, com ara els combustibles fòssils o els minerals radioactius. Ja fa 3 anys que l'ICS té contractada aquesta electricitat, generada a partir del sol, el vent o l'aigua, i per tant emet 0 grams de CO2 a l'atmosfera. Aquest és un dels pilars fonamentals del compromís mediambiental de la institució. Ara, però, volem anar una mica més enllà i apostem per l'autoabastiment elèctric, és a dir, perquè els centres es generin la seva pròpia electricitat verda. La proposta és aconseguir que a mitjà termini tots els CAP i hospitals que disposin d'una coberta tinguin instal·lades plaques fotovoltaiques. L'èxit dels centres de nova creació que ja disposen de plaques és innegable i les dades així ho demostren. Actualment aquests centres produeixen un 30% de la mitjana de l'electricitat que consumeixen. La bona notícia és que en el 70% restant, gràcies a la contractació d'electricitat verda, també es fa un consum respectuós amb el medi ambient. Tots els centres de l'ICS junts consumeixen més de 150 gigawatts hora d'electricitat a l'any, i això equival al que consumeixen 45.000 llars. De mitjana a Catalunya, una placa fotovoltaica pot generar 700 kilowatts l'hora a l'any, i això equival al que consumeixen anualment 4 neveres domèstiques. Si s'instal·len plaques als espais disponibles de les teulades dels centres d'atenció primària i hospitals, es pot generar molta electricitat que ja no cal comprar i que suposa un estalvi energètic i econòmic directe. Quan s'implanti energia fotovoltaica a tots els CAPs i hospitals, s'estalviarà, per exemple, tota l'energia que consumeix a l'any la població de Valls. Un dels principals beneficis d'aquesta acció és la descarbonització, és a dir, la reducció de la petjada de carboni. Mitjançant el consum d'energia que no provingui de combustibles fòssils, com són el gas o el gasoil, ens apropem una mica més a la nostra meta, aconseguir a llarg termini la descarbonització de tota l'energia consumida.